Són les baradies d'algun carrer de Santa Pagesa, rajoles aixecades del terra, d'altres que es mouen a causa de les arrels dels arbres i suposen un perill per als vianants. L'Associació de Veïnats mostra la seva preocupació davant aquesta problemàtica que diuen s'agreuja cada vegada més. Que hi ha diversos carrers de la barriada, com som Pare Bartomeu Pou o Cies Marc, que les voravies i els paviments estan en molt mal estat degut en el pas dels temps, a les retallades que hi va haver durant la crisi pel manteniment de la via pública. Que ha caigut gent, major, sobretot, per mort de les ceres. Les ceres devien de revisar-les molt a menudo, perquè avui estan bé, però mañana la baldosa ja està levantada. Els propietaris d'aquesta jugueteria asseguren que les caigudes davant del seu portal són diàries. Aquí tenim una trampa mortal, perquè cada dia, i si no és un dia és otro, persones que se caen. I cada persona que passa sempre se tropieza, se quedan mirando i a veces me dicen, ¿cómo es que tienen esto así? O sea, como diciendo, ¿por qué no hacen nada? També es queixen del clavegueram del carrer Usies Marc. Afirmen que des que es va construir l'aparcament subterrani, cada vegada que plou, s'anega el carrer. És deficient perquè antigament, quan no estava fet el pàrquing subterrani, no s'inundava, i ara que se va fer el pàrquing subterrani, s'inunda perquè el clavegueram és deficient. Por donde pasan los coches, que el otro día estaba yo con esto, que llovía, pasó. Un cotxe me puso chorreando del charco tan grande que había. Les baravies no reparen perquè està pendent l'adjudicació del nou contracte de l'empresa que s'ha d'encarregar del manteniment, una situació que diuen arrosseguen des de l'estiu passat i reclamen una intervenció urgent. I des de juliol estem esperant. Ens varen dir que s'arreglaria, però ja crec que han tingut molta de paciència. Des de l'Ajuntament asseguren que l'adjudicació està aturada perquè algunes empreses han presentat recursos al concurs i estan a l'espera de la resolució del Tribunal de Contractació. Calculen que no es podrà adjudicar fins després de l'estiu. Mentre, només es poden atendre les urgències per part de la Brigada Municipal.